El pilot i veí de Vilablareix, Dani Oliveres, ha rebut el reconeixement i el caliu de la seva gent després del seu exitós primer Dakar. L'Ajuntament li ha fet un homenatge a la sala de plens municipal on se li ha fet entrega d'una ermita de Sant Roc pel seu gran paper en el debut d'un gran raid i davant la presència de tots els regidors municipals. Posteriorment, el regidor d'Esports, Manel Pallàs, i l'alcalde, David Mascort, han acompanyat aquest jove pilot de 26 anys al balcó de l'Ajuntament, on ha adreçat unes paraules d'agraïment. Avui estic super emocionat per la rebuda que m'ha fet el poble, perquè bueno, han sigut uns dies en el Dakar molt intensos i saber que tens tanta gent en el teu cantó, del poble, amics i familiars, doncs això també allà m'ha donat molta empenta en poder acabar cada dia, perquè realment ha sigut una carrera molt dura i ostres, arribar aquí que et facin un reconeixement d'aquest tipus, no? Doncs la veritat és que sigo super agraït, no? perquè és brutal. Mentre que l'alcalde ha destacat el valor i la valentia i li ha agraït que porti amb orgull el nom de Vilablareix per tot el món. Perquè anar al Dakar i acabar-lo és una feinada tremenda. Anar al Dakar per primera vegada i acabar-lo és realment un èxit, creiem, excepcional. En acabant, Dani Oliveres ha baixat a la plaça on la multitud de veïns i veïnes que li han donat una càlida benvinguda s'han pogut fotografiar amb ell i li han demanat desenes d'autògrafs.